Bona tarda. Comentar que durant la diada vam sentir diversos missatges del president del govern del país, del propi govern, de membres d'aquest govern, i tots ells eren missatges diversos però fonamentalment centrats en lamentar-se per les agressions a la nostra dignitat nacional i molt especialment de les agressions al model d'immersió lingüística i per tant a la nostra llengua. Hem sentit frases de no ho acceptarem, no ho tolerarem. En fi, són frases que no generen confiança a la ciutadania si no van acompanyades dels corresponents fets. I malauradament ja portem molt de temps sentint aquestes frases ambigües que queden en frases sense contingut, grandiloqüents i amb cap mena d'eficiència. Són frases generalment que les manifesten un dia i l'endemà fan unes manifestacions en sentit contrari que confonen i desorienten a la ciutadania. Nosaltres estem debatent, estem lamentant-nos i els partits majoritaris espanyolistes van fent la seva feina. Van fent la seva feina i els catalans continuem instal·lats en una crisi econòmica que cada cop és més sagnant i que malauradament la patim en gran part per la dependència que tenim de l'estat espanyol. Realment tenim un govern que està cercant encara aquesta famosa línia vermella que no es pot ultrapassar. Jo faig una referència i una pregunta al president. President, no creieu ja que aquesta línia vermella ha estat ultrapassada amb escreix? El president Mas va dir també a la diada que la transició nacional s'ha iniciat. Home, ja fa molts anys, president, que la transició nacional es va iniciar. Ara el que cal és concloure aquesta transició nacional treballant perquè Catalunya sigui un estat. El que cal és no defugir la realitat i, malauradament, moltes de les manifestacions que fa el president van forces passes enrere del ritme que porta la ciutadania. I reitero, la transició nacional ja fa molts anys que es va iniciar i ara el que cal és culminar-la treballant per l'estat propi. Si el govern i el president al capdavant lidera amb fermesa aquesta culminació cap a l'estat, evidentment a nosaltres ens tindrà al seu cantó. Em refereixo a mi com a diputat i a Democràcia Catalana, els meus companys de partit. Bé, no es treballa per la culminació de la transició nacional, no es treballa per l'Estat i no es treballa ni per la transició nacional fent pactes amb partits d'obediència espanyolista. Realment els pactes amb el PP formen part d'una estratègia desorientativa, d'una estratègia incoherent i d'una estratègia decebedora amb un partit que diu que aspira a les màximes cotes de sobirania. Realment, en aquest aspecte, dir que és intolerable, incoherent, decebedor que el partit del govern, per interessos de partit, desorienti d'aquesta forma a la ciutadania i em refereixo als pactes que està fent amb el Partit Popular. Veritablement no s'entén que pacti amb un partit que ha presentat un recurs d'inconstitucionalitat contra el model d'immersió lingüística. No s'entén que un dia representants del partit del govern, representants de Convergència a Badalona diguin que l'alcalde de Badalona, si pacta, si vota en contra de la immersió lingüística, li queden 4 dies, i ara que ja ha votat en contra de la immersió lingüística, miren cap a una altra banda, parlen un altre cop de no ultrapassar la línia vermella i veritablement fan el ridícul. No s'entén, insisteixo, és decebedor i és incoherent i penso que és impropi d'un govern que s'ha manifestat com un govern que vol arribar a les màximes cotes d'autogovern. Bé, també dir que el PP, insistir, el PP està mentint.
El PP està mentint quan explica als ciutadans que ells volen combatre fonamentalment la crisi econòmica, volen combatre l'atur, volen combatre el tancament d'empreses catalanes. Això és mentida, perquè el PP, si volgués veritablement combatre totes aquestes situacions que provoquen una crisi econòmica, com he dit abans, molt perjudicial pels interessos dels catalans i les catalanes, doncs estarien a favor de que Catalunya disposés de tots els seus recursos, perquè si disposéssim de tots els nostres recursos podríem fer front a aquesta crisi econòmica amb garanties de superar-la. I realment ens estem trobant que el PP va parlant d'eficiència, va parlar de lluita contra l'atur, va parlant de que s'ha d'evitar el tancament d'empreses i realment el que estan fent és evitant que Catalunya tingui els instruments necessaris per lluitar contra la crisi econòmica. Per tant, crec que és important explicar a la ciutadania aquesta situació que es produeix. A més, practiquen i fan exercicis d'hipocresia política amb el tema de la llengua fins al punt que es manifesten com els grans defensors de Catalunya i dels catalans quan en realitat estan intentant retallar sistemàticament, com s'ha vist amb els recursos d'inconstitucionalitat, retallar sistemàticament els drets i llibertats que a Catalunya ha costat tants anys aconseguir, o almenys mirar de consolidar en el temps. Dir també que, per tant, el govern del país el que hauria de fer és explicar els avantatges que tenim si aconseguim ser un estat, i això crec que seria una estratègia fonamental per part del govern i no pas la d'estar-se justificant constantment d'aquests pactes contra natura que fa amb el Partit Popular. Realment el que toca, senyors del govern, és treballar per aconseguir majories catalanistes al Parlament de Catalunya, que és el que reclama la ciutadania i és el que ens farà més forts, i no pas estar fent pactes amb un partit que s'està manifestant clarament com un partit anticatalà quan entren en conflicte els interessos espanyols i els interessos catalans. M'estic referint al PP, que s'està manifestant com un partit clarament anticatalà quan entren en conflicte els interessos d'Espanya amb els interessos de Catalunya. Prenen partit de manera immediata i contundent a favor dels interessos espanyols, en contra dels interessos de Catalunya. I el partit que ens governa, Convergència i Unió, està fent pactes amb aquest partit. I això insisteixo que entenc que és impropi, decebedor i incoherent. I per tant, també lamento enormement que Convergència continuï instal·lada en el victimisme, instal·lada en la queixa permanent, que és l'estratègia política que ha seguit durant els darrers 30 anys. I per tant, això, quan el president Pujol estava treballant per la transició democràtica i per la recuperació dels nostres drets i llibertats, mireu, encara tenia un sentit. Però avui, ara, el que toca és treballar per la transició cap a la independència, i això és el moment històric que li ha tocat viure en el govern del president Mas. I el que demano és que no defugi la realitat, que assumeixi les seves responsabilitats, que no els han votat els ciutadans de Catalunya per plorar, sinó per trobar solucions, i a més que ja fa molt temps que saben que la solució la tenim en l'estat propi. Bé, moltes gràcies i estic a la seva disposició per contestar les preguntes que vulguin. Gràcies. Sí, vostès estarien disposats a fer una candidatura conjunta de partits o formacions independentistes de cara al Congrés dels Diputats? Jo estic a favor d'una candidatura unitària dels partits catalans i m'estic referint a una candidatura unitària en la que siguin presents Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Democràcia Catalana, el partit que presideixo, i la resta de partits catalanistes, que crec que seria bo que féssim un front catalanista al Congrés. Coalicions en les que no estiguin els partits majoritaris, ho dic per experiència, perquè ja n'he fet dues, la del Parlament del novembre i la de l'Ajuntament, les últimes municipals. Els puc dir que són veritablement unes coalicions que s'aconsegueixen certs resultats, però que a la pràctica no són prou poderoses per prendre les decisions que necessita el país.
i per tant doncs, ja ho vaig dir fa uns mesos, després d'unes reflexions que vaig fer, que la independència del país està en mans dels votants de Convergència. Val a dir que espero que els votants de Convergència també facin una reflexió profunda en aquestes eleccions al Congrés de Diputats i, doncs, en fi, s'ho repensin a l'hora de votar a qui sembla ser que els vol representar, perquè veritablement ja han demostrat els representants catalans del Congrés una manca d'eficiència evident i, a més, ja s'ha demostrat que no pinten res allà al Congrés si el que pretenen és buscar l'encaix de Catalunya a Espanya, perquè està claríssim que només ens volen per pagar i prou. Aquí el que entenc és que cal és fer un front català al Congrés de Diputats, on hi hagi una candidatura, si pot ser unitària. Si no és així, no tindrà cap tipus d'efectivitat les coalicions que es facin i, per tant, doncs jo en aquest sentit no ho veig bé. Penso que a Madrid o al Congrés de Diputats s'ha d'anar a explicar que marxem, que ja aquesta dependència d'Espanya no ens interessa perquè no ens soluciona res, a l'inrevés, ens fa estar instal·lats en una crisi econòmica, cultural, democràtica, identitària permanent que ja fa massa anys que dura i que els catalans, per dignitat, hauríem de reaccionar d'un cop per sempre com qualsevol poble que s'estima el que és seu i aleshores fer el pas cap a la culminació d'aquest procés de transició nacional que deia el president Mas, que jo dic que és el treballar perquè Catalunya sigui un estat. Perdoni, però quan diu això de l'Ajuntament de Barcelona està fent algun lament en el sentit de que s'ha presentat amb una formació que té poc pes? No ho faria avui? Jo és que no em lamento de res, del que he fet. Ja he dit que per experiència pròpia he vist que les conseqüències d'aquestes coalicions, tal com està estructurat el panorama polític, la veritat és que s'ha demostrat que poca força al Parlament, poca força en aquest cas en l'Ajuntament de Barcelona. Eren propostes que es feien des de la bona fe, des de la voluntat de convèncer la ciutadania que el que calia era el que hi hagués una traslació del vot, diguem-ne, més conservador catalanista cap a una proposta més decidida a aconseguir la independència, però ja s'ha vist que en aquest cas si no s'involucra Convergència i Unió i Esquerra Republicana, és a dir, si no hi ha una unitat dels partits catalanistes, difícilment s'aconseguiran les majories en el Parlament i en els diversos municipis que necessita aquest país per fer el pas cap a la independència. Per tant, el que després de l'experiència que he tingut en el Parlament i en el cas del municipi de Barcelona, penso que el que cal, si s'ha de fer una coalició, és una coalició de tots els partits catalanistes i, per tant, el que cal és anar units i fer un front, i especialment al Congrés, que el Congrés, separats encara, es té menys forta. Inclús el partit que aquí governa, al Congrés ja s'ha demostrat que no el tenen en compte per res i que fan reformes constitucionals exprés sense tenir en compte l'opinió i la voluntat dels partits que, en aquest cas, del partit que governa Catalunya. Sí, vostè l'altre dia va parlar que s'havia acabat el procés de construcció nacional, que lliga amb el que acaba de dir ara també de transició nacional, però comptant els números de diputats, el nombre de diputats independentistes al Parlament hem reculat, perquè s'ha passat dels 21 d'Esquerra als 14, o si em permet dir-ho, a 10, més 3, més 1, perquè com sap, entre vostès no és que hi hagi massa bones relacions. No sé si realment s'ha acabat aquest procés de construcció nacional que diu vostè amb els números a la mà. No, és que amb els números a la mà jo crec que hauríem de fer-los de la següent manera. Els 62 que té Convergència, els 10 que té Esquerra i més els que tenim Solidaritat i Democràcia Catalana, en el meu cas jo com a diputat del grup mixt, en sumem més. En sumem més. De fet, ara ja... Jo dic perquè, insisteixo, per mi els vots de Convergència, els votants de Convergència, majoritàriament... Hi ha molts diputats de Convergència que no són independentistes. Sí, però fixa't, fins i tot d'Unió hi ha diputats que són independentistes. L'alcalde de Vic, el Viladeval, acaba de fer una proposta de promoure la independència als municipis. N'ha trobat un. No, escolti'm, ja ho veurem, això. Ja ho veurem quan se n'en troba.
Però el que sí que vull dir-li és que n'hi ha els votants de Convergència, jo estic absolutament convençut de que si s'explica els avantatges que té pel país el ser un estat, dels 800.000 votants que ha tingut, més o menys, 1,2 milions. O més, encara més al meu favor, 800.000 segur que votarien la independència, estic convençut. I per tant, conto que la majoria dels diputats de Convergència votarien la independència. Aquí els qui fan de tap són els dirigents de Convergència, que és allò que encara no està madur, encara no toca, encara estan instal·lats en el discurs ja decimonònic de la queixa i el victimisme. Crec que els hi toca viure una altra realitat, els hi ha tocat viure una altra realitat. No poden estar, doncs, en fi, vivint de les rendes del passat o de la renda de les estratègies del passat. I per tant, aleshores el que cal és ara treballar per culminar aquest procés de transició nacional, que insisteixo que fa molts anys que es va iniciar, i que ara el que cal és que treballin per l'estat propi. Per tant, de les seves paraules, entenc que Democràcia Catalana o vostè no s'integraria a una llista, per exemple, d'Esquerra Republicana de cara a les eleccions espanyoles del 20 de novembre. No ho tenim previst perquè de cara a les eleccions espanyoles, insisteixo, en el cas de participar en una coalició, el que pensem que és millor és una coalició unitària de tots els partits catalanistes, i insisteixo, aquí s'ha d'incloure a Convergència i Unió i Esquerra Republicana, i perquè les coalicions que es fan no tenint en compte aquests partits o a banda d'aquests partits esdevenen minoritàries. Esdevenen minoritàries amb tots els respectes, però no tenen prou força per d'alguna manera aconseguir el que s'ha d'aconseguir per la via democràtica, evidentment. No es té prou poder perquè, com deien vostès ara parlant de números, doncs no dona. Aquí el que cal és que assumin Esquerra, Convergència i tots els partits que volem treballar per la independència del país. Alguna pregunta? Més? No. Cap més? D'acord, gràcies.